Molt bones a tots i benvinguts a un nou capítol de Pokémon Soul Silver Duolog. Benvinguts al capítol número 5. I anem a continuar, no em vull enrotllar gaire. Ja sabeu com funciona això, no? O sigui, totalment random tot. És com jugar un nou joc de Pokémon. Els Pokémon són nous, tenen nous tipus, noves habilitats, nous atacs, els atacs tenen nous tipus, les estadístiques crec que inclús també estan canviades. I bé, aquest és el nostre equip, val? Amb en Bob serà un de vida que va estar a punt de morir. No va estar a punt de morir, el vam atrapar nosaltres, que el vam deixar a un de vida. I hem posat en Nop el primer per entrenar-lo, vale. Què tens d'objecte? Tu tens un objecte? Ah sí, lo dels... Vale, sí, li vam donar allò que fa que no surtin tants Pokémon salvatges, vale. Bueno, doncs anem a seguir, no? Suposo que hem d'anar... Amb aquest tio ja vam parlar, no volia pas lluitar, em sembla? No volia lluitar, oi? Ah, no me'n recordo si vam parlar, però bueno, si es mou és que no vol lluitar. Així que anem a la Torre Bellsprout. Oh, no vols lluitar? No, Lira, no! No, Lira, no, només és que la Lira tenia un Pokémon randomitzat amb Perforador, i no m'agrada un pelo. No. Càmera Lucha, ai, no m'agrada això. No m'agrada Lira. Vull tirant de gas, no vol lluitar, només m'ha donat una capsa. Què m'ha donat? Què m'has donat, Lira? Piedra Noche, Poción, Pokéball... MTS, deu ser això? Vallas, o sigui, no tenim una puta merda, eh? Velocidad X, Caja Bongor i Càmera Lucha. Fantástico dispositivo que graba combates entre amigos o celebrados... Que graba combates entre amigos... Bueno, sí, que... Pensava que seria una altra cosa. Pensava que sigui per poder lluitar tu amb la gent. Rotllo el Buscapelea, que hi havia... Em sembla Buscapelea, hi havia alguna cosa així en algun joc d'aquests. Va, anem a curar-nos. Tan sols és per gravar, per què vull gravar ja els 7 combats? Si ja estic gravant amb l'OBS, o sigui, ja estic gravant. Però clar, si els que juguen amb la Nintendo DS, doncs si no tenen capturadora, doncs evidentment això els hi va bé. Si és que és per gravar-ho d'aquesta manera, però bueno, és igual. Anem a la torre, no? La torre Bells... perquè he vist el gimnàs, i el gimnàs està al nivell 13, el més alt. El líder té dos Pokémons, i el més alt està al 13, l'altre no me recordo quin nivell. En teoria són Pidgey i Pidgeotto, però estan randomitzats, així que no ho sabem. Hauria d'entrar a les cases i parlar amb la gent, no? Per si em donen coses. És que res, perquè no tinc pocions. Tienes un Gastly? Oh, no, aquest vol canvis. Vam donar un Mewtwo! No puc agafar-lo, vale? No puc agafar un Mewtwo perquè... és legendari, així que... Encara que tinc un Gastly... Mira, és que un Gastly me'l quedaria també, eh? Espera, no he parlat amb l'altre tio, hi havia dos tios, oi? Estic una mica d'untat. Crecen ràpido, va, ara, sí. A més, em sembla que aquí hi ha... l'escola de Pokémon o alguna cosa així. Torre Bellsprout, bla bla bla, no sé què, fantasmes i normals. Molt bé. Una roca... per fer roca, golpe roca. Aquí, això, l'escola. Me recordo que et donaven algo aquí, no? Grup... ui, no, això és una merda d'aquestes per internet. No, fora. Toma apuntos. Ah, no, vale. Estoy tomando apuntes. Pensava que em deia, toma, te doy algo. No, no em donaran una merda. I els nens, sí, a veure... no em donaran res, o sigui, són nens. Què et dic? Que com a molt donen un caramel. Caramelo raro. Caramelo raro o... No sabeu de res. Passo de parlar amb la gent, no? Si estem... sí. Líder és aquí. Pegaso. Me'n recordo perquè ho he mirat. Hola, què vol? Has ganado? Li vaig dir que sí. Aviam. És impressionante. Oh! T'acabo de trolejar, gordo! És mentida! Anem a veure si tenim boles, perquè... vaig gastar-ne bastantes amb el Feralgal... no és ninguna? Oh, shit. Com voleu que atrapi algú amb 3 boles i prou? Necessitem calés, no puc vendre alguna merda. Tenia un no sé què X per allà. Gràcies a X. Donant... porqueria.
no tenim res per vendre. Piedra Noche, podria vendre la Piedra Noche, però és que quan tindria un Pokémon que randomitzat necessiti la Piedra Noche per evolucionar? És que és difícil, no? Quants n'hi ha? No, en sèrio, pregunto, quants n'hi ha? Perquè a mi la venc pels calés. Però clar, els calés, li estic donant la meitat a la mare. A veure, a la Torre Bellsprout hi ha... No, vull comprar una altra bola, que tinc calés per una altra bola, sisplau. A la Torre Bellsprout hi ha entrenadors i em donaran calerons. El problema serà que no m'han de sortir salvatges, perquè si em surt un salvatge ja l'hem cagada. Crec que mal hauré de jugar. Espera, tinc Bunguri. Tinc allò dels Bunguri. No, oh, on tan mierda estaven els Bunguri? És que no els podia vendre? A la caja Bunguri. Amigo, això puc vendre-ho. No sé si em donaran gaires calés, però això... és igual. Això sembla que eren per fer pokeballs amb un iaio d'un poble, si no recordo malament. Bé, anem a la torre. Hola, dona'm calents, talents, calents, calés. Diners, dona'm diners, puto. Bé, pues anem a la Torre Bellsprout. La Torre Bellsprout, per cert, en aquí deu estar ja millorat, no, gràficament. Evidentment, és una columna, clarament. En el primer joc, no sé si us recordeu, però el primer joc, això és, encara era vista zenital, sí, el primer joc, el de la segona generació, era vista zenital, bastant cutre, gràfics 2D malillos, malillos, i aquesta columna estava vista des de dalt, i es anava movent, i jo em pensava que era una Game Boy de les velles, de les blanques i negres, que es anava com movent, i em pensava, mira, és un guinyo a la Game Boy, perquè de veritat tenia forma, el quadrat aquest, tenia forma de Game Boy. Bueno, sé coses meves. Volen lluitar aquests? No, eh? Sí, és més amunt. Aquell d'allà sí que ja voldrà lluitar. No sé si esteu sentint coses, és el TeamSpeak, vale? Estic ficat en el TeamSpeak i ara hi ha moviment de gent i no sé si això es queda guardat o no. A veure, va, pots lluitar? Vale. Aviam, si em dóna gaire escalers, tornarem enrere, comprarem boles i tornarem aquí. Perquè no vull haver de jugar-me a 4 boles. No, vale, aquest no sé quin tipus és. Sí, sí que és bitxo, però clar, aquí no sabré. Llavors... Gancho alto, perquè tenia allò dels punyos, no? El nou. Va fer un gancho alto. Velocitat extrema, que és tipo... que no en tinc ni idea. Però és nivell 3. No, treu una merda. I jo... bueno, és neutre. Perquè és més ràpid. Ah, va, perquè velocitat extrema té prioritat. Oh, això és resistent al veneno, eh? Què hi ha resistent al veneno? El veneno... Cooper. Seguim el Nope. Per què no? Té 22 de vida. Està a nivell 3. Per favor, golpe cuerpo. Falla. Vendetta. No, aquella merda no, eh? Ah, no. Ah, coi. Ah, venganza, venganza. Em pensava que era venganza, el d'acumular energia. No. Vaig a fer un mega gotar per curar-me una mica. I ja que té stab, perquè sóc tipo planta. Si algú... ai, bitxo, perdó. Bitxo. Mega gotar és tipo bitxo. Si algú que entri ara a veure el vídeo que he deixat en aquest minut i em senti dir que l'Skarmory és tipo bitxo, em mata, eh? Em sembla que ha estat poco eficaz, eh? Vaig a fer un golpe cuerpo. Collons, nope! Però si golpe cuerpo no falla. Merda, precisió randomitzada. Hauré de canviar, eh? Hauré de canviar. Perquè Vendetta em sona a mi que fa bastant mal si passen coses rares. Pinocho. Pinocho és tipus acero. Pot resistir bastants atacs. Vendetta és tipus... què? No ho sé. No m'hi eficaz. Bueno, era bastant probable. Canto helado. Canto helado. Ah, és molt eficaç. Vale, o sigui que és dèbil al bitxo. Dèbil al gel i resistent al bitxo. Taula, taula, taula de tipus, taula de tipus. No me la sé, és que no me la sé. Volveat. Aquest em sembla que tampoc no és molt allà, sap que és un bitxo. Una cuca de llum? Coligua, la cuca de llum, canta-la.
muy eficaz y muera. Venga, fes-me aquest favor. Pues no, he resistit el gel. Dispara de mora. Bueno, a veure, resistent al gel pot ser de tipus gel, tipus ser, tipus foc, tira bola. No me arreglo res amb això, em sembla que no. Ah, pues és molt efic... Ui! És resistent al gel, però dèbil al volador? La lucha és resistent al gel, no? Té doble tipo, deu tenir doble tipo, i clar, o sigui, és que hi ha doble tipo, tio. És que hi ha doble tipo, també, clar. Perquè no podia ser que els Pokémons d'un tipo es randomitzessin amb un tipo i els de dos amb dos, no. Ha set random, tot. Clar, tenim l'Squirtle amb dos tipus. No m'he fixat quants calés m'ha donat, aviam. Deixeu-me que ho miri. No m'ha donat ni una mierda. Amb això no m'arriba a comprar una... Però és que... Que agarrats, tio. Pues res. A veure, espera, Skarmory, tu primer... Sé que tens l'amulet, que va bastant bé. Vaig a posar en Bobser. Per repartir experiència. Més que en Bobser em sembla que tenia uns atacs una mica... Una mica de merda. Però de la bona. Anem a donar-li això. Almenys ara fa com repelente, no? Mira que xulo, porto un inicial darrere... Oh, boles, potions. Incina aqua. Això és per millorar els atacs d'aigua, però qui té atacs d'aigua? Qui té atacs d'aigua? Aquesta és la pregunta. Perquè aquest no. Aquest és normal. No en té. No en té. No en té. Ningú té atacs d'aigua. Ai... Bé, aquest tenia... Quin atac? Aquest, potser, no? Perquè és especial. O sigui, ataque ocio... Ataque ocio mola, eh? Això també... No, però no molen una merda els atacs que tens. És igual, anem a seguir. Si surto Pokémon, és que tampoc puc anar a comprar... Oh, bien, calés. Haurem de tornar enrere, perquè després d'aquest ja podrem comprar una altra bola. I la vull... És que si em surt un altre starter o alguna cosa difícil de capturar, no ho podré. What the fuck? No. Pica. No. Legendaris no, està a nivell 3, però és legendari... Què fa? No, preciós, no. Serà... És que no és tipus agua, o sigui... Bilis, no, no sé què fa. Suprimir l'habilitat. Doncs no sé ni quina era l'habilitat ja, sincerament. Vale, no és resistent a la serp, però és més ràpid que jo? És més ràpid que jo? Ai. Mare, has fallat, punyo i... Me cago en... No, em mata. Ah, no, deu haver de fer retroceder. Cago en la... No em matis! Mata'l! Sí, no? Collons, s'ha de morir. Vale. Bob serà el 4, Bob serà també el 5, segurament, i... Ah, doncs no. Doncs no? Why not? És el petit del... Wowfet? Algo així, et sembla? Me'n sembla que sí. No és massa bo, podria intentar matar-lo amb en Bobser. Vaig a fer un corte vacío, aviam què passa. Tipo roca. Neutra. Li mata el crític. Alta probabilitat crítica que té aquest atac. Claro que sí. Una merda experiència. Típic d'un Wynaut. Scyther. Aquest ja és d'orillo, eh? Anem a seguir per fer... Tornem a fer allò de l'experiència. Nivell 3, està molt baix de nivell, no? Anem a treure en Pinot, això. És que l'Squirtle... Fins que no se li canvia l'habilitat... És que no hi ha atacs normals. Doble filo... Cuidao, eh? Vale, no és molt eficaç, però cuidao perquè doble filo pega, eh? Canto helado... Aviam... Neutra... Ui, que poquet! Puño trueno... Neutra... Crític... Que poc que li he tret, no? Amb canto helado...
Vam fer a Meteoro Bola? Tipo volador, aviam. Neutre. Però ja t'he passat més, coño. Deu tenir una defensa física de l'hòstia, no, el Scyther? Recanto Ladon sembla que és físic. Vaig a fer això que té... És com un ataque ràpido, vale? Va primer, així ja m'asseguro de matar-lo. Encara me'n recordo, des de Canto Ladon me'n recordo que era de prioritat i físic. I sap que tenia una potència 100 i pico, que en el joc no crec que sigui així, serà com molt 40-50, no? Deu ser com un ataque ràpido tipus hielo. Bob serà el 6, cabezazo 100... Mola. Té bona pinta això, eh? Cabezazo, cabezazo, 100, tipus roca. És físic o és especial això? Físic, 85-85, pot fer que retrocedeixi. Pff, poca precisió. 60-85. Podria treure això. És que no. Fora. Vaig amb un atac físic de roca i un atac especial de roca. Si es puc fer la variació aquesta. Oh, mira, Pinocho el nou. Ui, cuidado que Pinocho atrapa a la pic. I anem, vale. Quants calés? 144, però n'hi dono a la mamà. Sí, que em quedaré la meitat, no? Suposo. Que són uns 70 i pico. No. Sí. No. Sí. No, perquè estava 180... Sí, ja crec que sí. M'he quedat a la meitat. Vale. Vaig a comprar bola. Vaig a comprar una bola. Aviam si no surt res. Si tenim sort i no... No surt cap Pokémon raro. Sisplau, tinc l'amuleto. Tinc l'amuleto. Oh! No, espera't, quedo... No, pis de baix. Si no hi ha entrenadors aquí, jo crec que aquí no surt res, eh? A més, hi ha una iaia. Què farà una iaia allà si surten en salvatges? Vale, anem a atrapar-lo. El salvatge, són 17 minuts. Anem a atrapar el Pokémon salvatge de la torre. I ho deixarem aquí. No m'ha avançat gaire. Però bueno, no hi ha pressa, senyors. No hi ha pressa. Tirem a poc, però tenia 5 capítols. El 6è capítol tocaria fer gimnàs. Per anar bé, perquè és que si no, 5 capítols i no haver fet el primer gimnàs que està a 5 minuts del primer poble. Delita, eh? Ja, anem a agafar bola. Bola. Sabia que si em posava aquí davant llegiré el cartell. És que és normal. Si vull llegir el cartell, ja pitxaré per llegir-lo. No llegeixis automàticament. Va, aviam. Però és que no venen més boles, però clar, tampoc tinc més calés, així que... Doncs anem a 5 boles per atrapar un Pokémon. Jo no sé vosaltres, però no ho veig gens clar, eh? No ho veig gens clar. Però és que toca, no? Ens equip a l'equip, necessitem més varietat de Pokémons per anar bé. No fos cas que se'ns mori algú i després no tinguem recanvis. Crec que aquí ja sortiran. No, si hi ha un entrenador ja hauria de sortir. I no sé si he de treure l'amuleto. No, no cal. Vale, primer Pokémon de ruta. Que és un... El Lucario petit. El Lucario petit. Vale, mola. Què fem per no matar-lo? Corte vacío, cabezazo 100. Cabezazo 100. Corte vacío pots fer crític. A mi fa un cabezazo 100. Espera't. El Fergali, Feralgar, Fergaler, Ferbobser. De quin tipus era? Veneno pur. Vale, llavors no té stab. Anem amb cabezazo 100. Neutra. Ai. Hiperrayo era tipus agua, crec. I a més, fluixíssim. Així que, aviam. M'estic pensant en fer Tormenta Arena, eh? Perquè... L'he de deixar... Si encara que el mati amb Tormenta Arena, és que és igual. Els 5 torns que tinc per tirar-li boles són els 5 torns que durarà abans no el mati. Així que... Vaig a tirar això. Giro rápido, es muy eficaz, cuidado. Vale, y le fa mal la tormenta arena. Eso es que no es tipo roca, ni tipo acero, ni tipo tierra. ¿Tiene una turno ball? ¿Tenía una turno ball? ¿No la voy a gastar para atrapar al Fergal?
Tenia una turnobo... No, me l'hauran regalat ara, no? Al comprar. Oh, a la primera? Oh, a la primera! Bien. Bona, bé, per acabar el capítol, molt bé, no? Molt bé, per acabar... Aviam, quin... Què és? Tipo psíquico. Mola, psíquico. Mola. Tipo psíquico. Vale, anem a posar-li... Un nom... Chachi, mira, Chachi. Chachi, però Chachi amb X, eh? I amb Y. En Chachi, val? Nom Chachi. Ja està. No ens ho pensem aquí amb els noms, el primer que ens vingui pel cap. Chachi, aviam, quins atacs tens, Chachi? Hiperraia, que ja l'hem vist. Hiperraia tipo agua molt fluixet. Giro rápido, és tipo dragón, giro rápido. 70 potència, 65... No, 95 precisió. Látigo una merda i puño sombra. 100 de potència i no falla mai. I tipo... Bona defensa, baix en atac especial, ignorante, ignora les mejores en les estadístiques de l'enemigo. Aquest atac em mola, eh? Puño sombra, mola. Látigo, que per deixar la defensa, home, et pot combar bastant bé, eh? Hiperrayo una mierda, vale? Això no us ho nego, però l'altre està força bé. Vale, anem a deixar el capítol aquí. 5 capítols, ja tenim l'equip complet. El pròxim capítol... Intentarem acabar amb la torre aquesta i anar a pel líder de gimnàs, que està al nivell 13 i nosaltres el més alt està al 9, així que encara hem d'entrenar una miqueta més, però suposo que aquí en tindrem suficient. Així que nois, ja sabeu, un like i subscriviu-vos tant al meu canal com al del Nintendo Hype, com al del Joey també. I ens veiem en el capítol número 6. Que vagi bé. Adeu.